aquest espectacle és molt xulo. De què va? Doncs mira, va de tres germanes que volen anar a l'escola, però no ho tenen tan fàcil com nosaltres i llavors tenen que passar per camins un tant perillosos i també molt llargs. Perquè una de les germanes va en cadira de rodes, llavors ho tenen una mica difícil per portar-la a l'escola sense tenir problemes. I la tens que veure perquè és molt bonica i t'ensenya que m'apreciar que tu sí que ho tens fàcil per anar a l'escola, no com elles. I llavors també et diu que tens que ajudar-la una mica, d'una forma o una altra. Nosaltres ho vam veure a un documental i per això ho sabem. Uau, tu has vist això? O sigui, com poden fer que en un teatre es vegi aquesta bogeria? I mira aquesta. Ja, o sigui, han de tindre molta força als braços. Sembla que estiguin volant. Tu saps aixecar la cama tan alt? Sí, mira. Uala, jo això no ho faig ni loco. Han de tindre molt equilibri per portar un pal al cap. Ja. Per les fotos que estem veient, jo això ho vaig a veure claríssim. Ja, sembla que és una obra de teatre molt guai. Ja. Marc, tu te'n recordes del dia que vam anar a veure una obra de teatre? Aquí hi ha una miqueta trista, te'n recordes? Sí, la de Bye Bye Confetti, no era? Sí, crec que sí, era així. Bé, jo és que no me'n recordo del tot. Què et va agradar a tu? Jo m'agrada molt com el sentit que donava el teatre com de l'amistat entre els que estan en el circ, pues que després una persona mor i pues, bueno. I a mi, jo quan vaig veure aquesta part, o sigui, vaig dir, almenys ells tiren, ells tiren endavant, no es queden sempre tristos i ja no fan res més. Ells continuen endavant, igualment que estiguin tristos, ells sempre continuen endavant. Ja, perquè... Això és la part bona, sí. Vas... Què fas? Què fas?